La seguretat pública a Catalunya està a un bon nivell, a un bon nivell europeu, a un bon nivell a nivell de l'estat espanyol. El gran problema que tenim ara és que encara no se sap per què, en uns moments de crisi, en uns moments doncs, que tantes necessitats tenim, tenim 7 o 8 mil policies de l'estat que no se sap ben bé què fan a Catalunya, perquè evidentment per cobrir les competències supracomunitàries que encara els hi queden per la Constitució i per els, diguéssim, 2.000 efectius, faríem. El que ells pretenen, i sobretot en aquesta etapa, és la visualització que l'Estat està aquí, que l'Estat hi és, mantenir uns serveis d'informació potentíssims, diguéssim, al servei de l'Estat, que estiguin constantment, diguéssim, vigilant, veient els riscos que pot córrer l'Estat amb la societat catalana. És molt preocupant. Quan un país durant 300 anys no té sentit d'Estat i no té Estat, quan una societat, doncs, la policia, l'exèrcit, els uniformes han sigut els seus enemics durant anys, vull dir, baix la dictadura, però també ja és una cosa històrica, diguéssim, què passa? Que es produeix com un rebuig. Hi ha tota una sèrie de sectors socials del país que encara veuen la policia com un element en contra d'ells. El gran repte de la nostra societat en aquests moments és que arribi a ser com a Suècia, com a Noruega, com a Dinamarca, que els ciutadans, quan tenen un veí que és policia, es senten enormement contents, es senten orgullosos, es senten satisfets, perquè un ciutadà que els defensa amb ells, viu amb ells i conviu amb ells. Aquesta és la nostra gran prova. I doncs cal dir una cosa, que és que dir que també s'han comès errors. La nostra policia, en alguns aspectes, ha comès errors i no és perfecta. Necessitem que la societat entengui que la nostra policia s'equivoca i s'equivocarà, però l'hem d'acompanyar, l'hem de convoiar i l'hem d'ajudar. La nostra societat ha d'entendre que per corrompre els nostres policies, per comprar els nostres policies, hi ha centenars i centenars de milions d'euros. I en canvi, després, a vegades, els nostres polítics, quan aproven els diners per lluitar contra la delinqüència, és ridícul el que donen. Realment, qualsevol grup organitzat mafiós de 2x3 té molts més diners que tota la policia. Jo crec que tenim ja el model fet, el model ja està fet, la policia de Catalunya, torno a insistir, aquella que depèn de les institucions nacionals de Catalunya, o sigui els nostres ajuntaments i la nostra Generalitat. L'únic que, evidentment, el primer pas a donar seria la creació d'unitats de control de fronteres, que quan parlem de fronteres hem d'anar molt en compte, perquè les fronteres del segle XXI doncs, són una altra cosa, vull dir, simplement el control. I després hem de controlar doncs, els aeroports, els ports, tota la qüestió de mercaderies, tota la qüestió del transport internacional, i després, doncs, naturalment, la qüestió de documentació, passaport, carnet d'identitat, i després, sobretot, que la nostra policia s'ha d'integrar amb una policia europea com més aviat possible. O sigui, la delinqüència no té fronteres. La delinqüència s'ha de lluitar globalment. I jo crec que la nostra policia, l'Escola de Policia de Catalunya, l'Institut, ha de ser una escola plurilingüe, doncs, en les quals totes les nostres policies, com a mínim, han de tenir l'anglès com a llengua base, doncs, naturalment, amb el castellà i amb el català, etc etc. Però això és vital en aquests moments. És vital també que la nostra policia faci un pas de gegant que ha de fer, que és adaptar-se a les circumstàncies del nostre país. Què vol dir? Doncs al nostre país hi ha centenars de milers en aquests moments ja de gent de procedència àrab. Això vol dir doncs, que la nostra policia hi ha d'haver també ciutadans de catalans d'aquesta procedència, xinesos, ja n'hi ha uns quants, ja n'hi ha uns quants d'àrabs també, pakistanis, etc etc, sinó que nosaltres, la policia ha de respondre a la societat que serveix. Lo lògic fora una retirada d'aquestes forces, que ja tenen prous problemes perquè no tenen efectius en el reste de l'Estat,
Però també vull dir que els catalans som un país obert, som un país que sempre hem sumat. I aquells que per voluntat pròpia, perquè tinguin la seva família aquí, perquè tinguin els seus fills aquí, doncs aquests professionals jo crec que podrien fer el pas doncs, a la policia de Catalunya. Hem de ser conscients de que el que hi ha hagut hi ha, és que la nostra policia també s'hi han hagut molts talps, i que amb això la nostra policia ha d'anar en compte. Ha d'anar en compte amb els talps i ha d'anar en compte amb els cucs. Dic talps quan són gent que s'ha ficat a la nostra policia per controlar-la, per desvirtuar-la, per desmobilitzar-la, per crear problemes, i dic cucs en aquells doncs, que s'han ficat a la nostra policia sense pràcticament tenir vocació, sense voler doncs, fins i tot crear-nos problemes en uns moments determinats. La nostra policia ha de gaudir, que ja té en aquests moments, una policia d'afers interns potent i important, i els nostres consellers no han de tenir cap por a aplicar fins a les últimes conseqüències i netejar la nostra policia fins a les últimes conseqüències. Escolti, senyor Sallarès, vostè, nosaltres, la transició nacional, quin paper tenim? Jo me'ls quedo mirant i els hi dic, mirin, és molt important, però molt important, que vostès compleixin el seu deure. Que vostès no permetin a Catalunya que ningú es desmarri per l'angle. O sigui, que aquí tot es faci en perfecte ordre democràtic. Que si un independentista la fa, a la presó. Si un de Ciutadans la fa, a la presó. Si un de Demòcrata Cristià ho fa, a la presó. Vull dir, l'ordre ha de ser perfecte. I la seva obligació també és la defensa, no sols dels ciutadans, sinó de les institucions i del país. I les institucions del país, evidentment, són els nostres polítics, els nostres partits polítics, la Generalitat, el nostre Parlament, etc. Ningú, al marge de la llei, pot alterar l'ordre públic ni pot posar en qüestió les nostres institucions. Catalunya, en aquests moments, no pot disposar d'un servei d'intel·ligència propi perquè no és un estat, perquè no té les estructures ni les competències. Això no vol dir, això no vol dir que el nostre país en aquest muntatge d'estructures d'estat que fa, que té que fer irremediablement, és a dir, sense informació no es pot construir res i no es pot defensar res. No li diguem intel·ligència, diguem-li un servei de risc que prevegui quins són els riscos per a la nostra societat en el camp polític, en el camp social, en el camp econòmic, en el camp de les comunicacions, en el camp de tots els camps. A Costa Rica no és cert el que es diu que no té exèrcit, té unitats especials d'intervenció, fins i tot amb míssils antiaeris i amb míssils doncs, contra carro, i a més té una altra cosa, que això és que té milers de marines dels Estats Units que s'entrenen a les seves selves i que, perquè era més difícil anar a Filipines a entrenar-se, i a més hi ha un pacte en el qual el president Obama garanteix que qualsevol atac contra Costa Rica és un atac directe contra els Estats Units. Si Catalunya entra en el context de les nacions, doncs Catalunya tindrà avantatges, però també tindrà obligacions. Potser haurem d'adaptar els nostres sistemes de defensa doncs, i potser fins i tot participar en alguna que altra especialitat de la defensa. Recordem que hi ha a Europa, en aquests moments, el que està passant en el marc de la defensa europea o en el marc de la defensa de l'OTAN, és que hi ha països que s'especialitzen en determinades lluites, la lluita cibernètica, les unitats especials de determinades coses. Possiblement Catalunya en aquells moments haurà de prendre aquesta decisió. Catalunya no pot renunciar a la seva defensa. No hi ha cap país del món que hagi renunciat a la seva defensa. Jo tinc una gran confiança amb les forces de seguretat de l'Estat que Catalunya
doncs crec que no s'atrevirien a fer un pas d'aquests. I de l'exèrcit espanyol, a pesar de certes declaracions i certes coses, són incapaços de participar en un operatiu, una ràcia contra Catalunya. Com podrien presentar-se davant dels soldats nord-americans, anglesos, francesos, alemanys, doncs presentant que, que són els grans herois d'entrar a fer massacrades al poble de Catalunya? Això avui ja no, Europa no es pot permetre això. El poble de Catalunya, quan sigui independent, haurà de decidir. I haurà de decidir doncs, la nostra incorporació a Europa, el nostre sistema defensiu, quin serà el nostre sistema defensiu i quines obligacions tindrem. Jo crec que tenint com tenim un port com el de Barcelona, un port com el de Tarragona, doncs seria molt difícil mantenir-nos al marge doncs, de l'organització atlàntica, perquè són punts estratègics. Per exemple, Suècia i Suïssa doncs, no tenen, doncs, no participen a l'OTAN. A vegades hi ha catalans doncs, i catalanes doncs, que diuen home, siguem neutrals, no? Que sàpiguen que la neutralitat és caríssima. Que sàpiguen que, per exemple, les forces armades suïsses, les forces armades sueques, són potentíssimes en pròpies indústria militar, milers i milers de soldats molt, i pressupostos pràcticament dobles a els que són els països de l'OTAN o del sistema europeu. Per la qual cosa, doncs, bueno, països desarmats no existeixen, països neutrals és caríssim,